Doncs precisament ens posem a repassar ara la jornada de la tercera divisió, en la qual la Pobla de Mafumet agafa distància al capdavant perquè va guanyar, va golejar de fet, i va aprofitar que l'Escó va empatar el seu partit enfront del Terrassa. Continuen acompanyant aquests dos equips en zona play-off, el Rubí i l'Europa. Per sota surt del descens el Gavà, ara hi són el Martinenc, el Castelldefels i el Vilassar. L'Escó no deixava escapar cap punt a casa des del 16 de novembre, però ahir el Terrassa va trencar la ratxa dels de Miguel Rubio. Ortega va treure una mà espectacular a rematada d'Eizaguirre. Els del Baix Ebre saben combinar, però també dominen el contracop. Aquesta acció vertiginosa va originar l'1-0 en el minut 31. Taranilla controla el refús de la defensa garenca i amb la cama esquerra supera la sortida d'Ortega. Però tot seguit el Terrassa va fer l'empat definitiu. Mai podrem saber si el xut de Merchant va anar ben col·locat o si va sorprendre el porter Fuertes. En tot cas, adeu als 556 minuts d'imbatibilitat i adeu al lideratge. I és que aquest cop sí, la Pobla de Mafumet va aprofitar l'ensopegada de l'Escó per superar-lo a la classificació. Els de Martín Posse, a més, van guanyar amb contundència, golejant sense pietat el Vilafranca. El partit ja havia quedat vist per a sentència en la primera part amb els gols de Gil Muntades, Abel Rita i Denis Coc. A la segona, el Vilafranca va acabar de baixar els braços. Aquest misto de Mar Ramírez va deixar el gol encefat a Javi Iglesias. I per acabar d'adobar la desgràcia visitant, un exjugador de la Pobla, Aitor Casas, es va fer el 5-0 en pròpia porteria. Aquest gol de falta de Marçal va fer caure el Fortí de Can Rosés. El Sabadell B és el primer equip que guanya el Rubí a domicili aquesta temporada. A la segona part, els de Julià García ho van intentar amb una falta gairebé idèntica, però amb un resultat ben diferent. I també ho van provar amb altres accions a pilota parada, però no van trobar la manera de superar el filial arlequinat. El Rubí manté la tercera plaça, però ara empatat a punts amb una Europa que torna a sortir a la foto dels favorits. Pedro Dolera somriu perquè viu un dels moments més dolços des que va arribar al Nou Sardenya. El Masnou no aixeca el cap i ja acumula 7 derrotes consecutives. Amb tot, Cielo va parar un penal a Javi Lara just abans del descans. La resistència maresmenca va durar 78 minuts, fins que Nils va connectar amb Camacho i el davanter. A la mitja volta va ajustar la pilota al pal. David Romo, amb una volea que va agafar molta paràbola, va enviar la pilota al travesser. Però la història del partit ja estava escrita. El duel entre el Prat i el Palamós va entrar en fase de vertigen en els últims 20 minuts. Els Pota Blava van fer l'1-0 mitjançant Oriol Molins en el 71 i pràcticament en la següent jugada empatava el Palamós en aquesta acció culminada per Sergi Arimany. Els punts es van quedar al Sagnier amb un gol de Nacho del Moral en temps afegit. La muntanyesa, quan juga a casa, és el rei del joc directe. Un servei d'àrea a àrea es pot convertir pràcticament en una assistència de gol. Ferran Alabau va fer l'1-0 per l'equip de Nou Barris al minut 23. I ell mateix, 3 minuts després, ampliava la diferència. Però Figueres es va saber adaptar les condicions del partit a la represa i va reaccionar utilitzant l'arma preferida dels locals. En dues accions a pilota parada, Conill i Revert van aconseguir empatar. Un gol directe de Tidiane des del corna, potser ajudat pel vent, va permetre al Peralada superar el Castelldefels. El cue de la Lliga, el Vilassar, fa 17 jornades que no guanya. Va ser capaç de marcar primer al camp del Cerdanyola amb un gol de Jordi. Però dos minuts del final, els maresmencs van veure com els vallesans empataven gràcies a un penal transformat per Josu. El Sant Feliuenc i el Martinenc van firmar taules en un partit en què els gols van arribar a la segona part. Maldonado va fer l'1-0 pels locals. L'empat el va firmar Belillas, pels del Guinardó, que són en zona de descens. Qui n'ha sortit després de moltes setmanes és el Gavà. Un gol de Galles va donar el triomf als de la Bòbila, davant del Manlleu. Els osonencs van buscar l'empat, però ara és l'equip que marca la permanència.